que pot suposar feixuga a vegades. Cristina, com va? Bon dia. Hola, bon dia, molt bé. Llei de segona oportunitat. El seu nom ja indica, com dèiem, esperança, no? És sobretot davant una situació econòmica complexa, difícil. I el primer que trobam és que és per persones físiques, en aquest cas, no empresa, o les dues coses. I aprofit per demanar-te que entenem per persona física, per empresa com a tal, i així sabran qui pot acollir-se. Bueno, aquesta llei s'aplica gairebé a tothom, podem dir, no? Perquè quan estem parlant de la persona física està parlant de la persona natural, ja sigui empresària o no empresària, és a dir, un consumidor o un autònom, per exemple. Quan estem parlant de persona empresària parlam d'autònom. Persona natural estem parlant de consumidor qualsevol, però també, com és lògic, com és una normativa concursal, també s'aplica a les empreses que toca, no? I és un avanç, com han comentat, és un avanç molt important a la normativa. Ja des de l'any 2013 començam a tenir pinzellades d'aquesta normativa per mandat europeu. És l'any 2015 quan surt el concepte llei segona oportunitat, però no és fins al novembre de 2022, com heu indicat, que realment s'aplica tot un procediment real que podem fer arribar a les famílies, no? Que és l'objectiu de la norma. I quines situacions i condicions s'han de donar perquè una persona se pugui acollir en aquesta llei de segona oportunitat? Sí, bueno, partim del concepte d'autor de bona fe. No? La llei és curiosa perquè no ho defineix, és un concepte abstracte. L'actual normativa presumeix que tota persona és d'autor de bona fe, que s'entén per bona fe, és a dir, que no hem arribat a una situació d'insolvència una mica premeditada, no? que hem demanat més crèdit del que sabien que podien fer front d'una manera maliciosa, no? amb una deliberació intencionada, quasi un tema més penal que una altra cosa, però la llei actual, des del novembre del 22, ja presumeix que tothom és d'autor de bona fe. Si qualque creditor, una entitat financera, un tercer, un privat, entén que no, ho ha de comunicar al jutjat i és el jutjat el que d'ofici farà tot el procediment per averiguar si la persona és o no de bona fe. Ara, segur, perquè malauradament som temps difícils en què basta veure l'escenari de la compra, els preus dels lloguers, de les hipoteques, tot està car, no? Anem a posar un exemple d'una situació perquè la gent entengui per on s'ha de passar una situació, no sé si podria ser una persona amb un petit negoci, que tot se te pugui ocórrer i com se podria acollir a la llei de segona oportunitat, perquè la gent ho pugui entendre millor. Si parlem, per exemple, d'un consumidor, parlaríem, per exemple, d'una família que no pot pagar el seu préstec hipotecari perquè el tipus d'interès, per exemple, ha pujat moltíssim i sabeu que no pot pagar la quota i tira de préstec personal per poder pagar aquesta quota del préstec hipotecari o, per exemple, demana targetes, aquestes famoses targetes revolving, que tiram de targeta per poder pagar altres quotes i què passa? Que la bolla, no? La pilota se fa enorme, l'endeutament de la família per tal d'anar pagant regularment se fa molt grossa. Això parlant, per exemple, d'un escenari que tenim en el despatx i que és lo habitual de la persona consumidora. Però, per una altra banda, tenim la persona empresària, que és autònom, que, per exemple, i arrel de la pandèmia, aquí hem tingut una pujada de declaracions de concursos molt gran respecte als autònoms, perquè, clar, saben que no han pogut fer front en els compromisos que tenien, perquè la seva activitat ha hagut de tancar per mandat administratiu, per exemple, no poden fer front a les quotes de lo que sigui, han demanat crèdit i aquest crèdit no l'han pogut pagar. Llavors, poden ser dues vies, però realment la família i la persona se troba amb aquesta situació que si no podem aplicar aquesta normativa no tenen alternativa. L'alternativa és l'economia submergida, perquè la família i les persones han de viure, han de pagar cada mes, han de pagar escoles, han de pagar alimentació, sí o sí, si no van per aquí, hauran d'actuar d'una altra manera, no? Perdona, Cristina, hi ha un límit de deute? Perquè m'imagino que no és el mateix que tinguis un deute de 3.000 que de 30.000, per exemple, no? I si és així, fins a quan se pot endeutar una família per acollir-se en aquesta llei de segona oportunitat i si és la mateixa quantitat, per exemple, per una empresa? No hi ha límit. Això és la gran novetat de la norma. No tenim un límit quantitatiu. Només el tenim en el crèdit públic, que ara vos ho explicaré. Respecte a lo que és l'endeutament, no en tenim. És a dir, si la família ha arribat a 300.000 euros de deutes, són 300.000 euros de deutes que podrem arribar a exonerar aplicant un mecanisme molt concret i un procediment molt concret. Això no és una petició així com així, sinó que és un procediment concursal que s'ha de dur i s'ha de complir molt formalment. Però no hi ha un límit. Per tant, l'única cosa que sí que tenim és límit previst per norma és el crèdit públic. El crèdit públic per administració pública, per exemple, l'agència tributària, la TIP, la Seguretat Social, tenim fins a 10.000 euros per creditor.
Un crèdit ICO seria un crèdit públic, també. Un crèdit ICO, hi ha la discussió. Aquí entram, això ens està donant bastanta discussió perquè ens estan dient que hi ha una part del crèdit que sí que és públic, que per tant que la part proporcional d'aquest crèdit no se podria veure exonerat. De moment s'està exonerant. Això, la notícia així que podem donar com a títol és que sí que s'està exonerant, però és cert que en el jutjat s'està debatint bastant. També hi ha un cas que me crida l'atenció. Un empresari de Balears que va quedar absent de pagar més de 400.000 euros per aquesta llei de segona oportunitat per un empresari que tenia hotels al Cudi i a Bilbao. Vol dir que no podia respondre al seu patrimoni, aquest senyor? Sí, aquest cas, justament, sí, crec que és el que comentes, ho vàrem dur de nosaltres, aquest cas, aquest senyor va passar durant la pandèmia, és a dir, va haver de tancar per mandat administratiu els seus hotels, tant aquí a Balears com al País Basc, que tenia diversos hotels, però clar, ell com a autònom avalava moltes operacions bancàries, és a dir, les empreses s'han hagut de declarar en concurs formalment, com a societats, però ell avalava pràcticament totes les operacions. Què va passar? Que durant la pandèmia especialment, totes les entitats financeres, per tal de donar-li més crèdit o regularitzar operacions perquè pogués pagar, per exemple, els seus empleats, la seva plantilla laboral, ell va avalar personalment en tot el seu patrimoni, va avalar totes aquestes operacions. Què va passar? Que aquesta persona, tot i que les empreses se van declarar en concurs, se veia en tota aquesta lossa d'endeutament damunt les seves espatlles, no? I clar, l'únic mecanisme que van poder aplicar va ser aquest, i en aquest cas va anar perfecte, i a aquesta persona se li va veure exonerada tota la deuta. Ja, però me sorprèn que tinguin patrimoni. El patrimoni, en aquest cas... Un patrimoni que va hipotecar. Clar, hi havia una part de patrimoni clar, hipotecat i una altra part que no. Per tant, tota la part del seu patrimoni hipotecat sí que... A mi hi ha una part, tal vegada un poc passional i poc... L'argument no és un argument, diguem, lògic, no? Però me sembla mal de creure que això existeixi. No? Clar, que te puguis endeutar i que després te salvin, crec que no tothom ho sap, crec que tal vegada la gent no és conscient que existeix aquest mecanisme. Si s'aplicés a tothom seria viable, me sorgeixen moltes preguntes també. Marta, a mi el que me sembla és que deu ser dificilíssim. Que també podíem entrar en el tema del procés, perquè ja ha dit na Cristina que és un procediment concursal, no un mecanisme. A mi me sembla que ha de ser una cosa dificilíssima. Perquè crec que és informació interessantíssima. Crec que val més follir a Sud-amèrica. Sí, bueno, d'aquest tema és que podríem estar parlant hores i hores perquè realment és molt complexa. Des del 2013 ja estem avançant. La normativa espanyola va ser el 2015 quan va començar a introduir aquestes qüestions. I va ser el novembre del 22, perquè hi ha una directiva europea que mos obliga, perquè si no Espanya no l'hagués fet. O sigui, la directiva europea d'insolvència és de l'any 2019. I tal vegada per aquesta qüestió se fa poca publicitat d'aquesta norma, perquè crec que hi ha un interès, i me perdones, és que és evident, no? Si ha estat per obligació que nosaltres hem entrat com a país, pot ser que no hi hagi un interès en difondre aquesta informació. Efectivament, és un mandat europeu i després d'una pandèmia. És a dir, si no a Espanya doncs, li hagués costat, li ha costat molt. És poc conegut, és molt poc conegut perquè efectivament no interessa. Això distorsiona el mercat de crèdit. En nua propietat, és hipoteca inversa, que són coses d'aquestes que no s'enxerren. Claro. Perquè, clar, no... Hi ha coses que no interessen i, de fet, ara les dades de cine, que les estava mirant just abans d'entrar, s'han triplicat. La declaració de concursos a tot Espanya s'ha triplicat, però tot i així són xifres petites. Per què són petites? Perquè la gent no ho coneix. És cert que és un mecanisme que és lo darrer de lo darrer quan ja no tens més opcions. Això ho hem de tenir damunt la taula. Però és cert que existeix i que si s'aplica correctament pot arribar a ser la solució. Però, clar, el procediment concursal no és un procediment qualsevol. Xerrem-nos d'aquest procediment concursal, quant de temps pot passar, que has de presentar requisits, paperassa, que m'imagino que serà moltíssim. Xerrem-nos d'aquest procediment. Sí, una vegada que una persona ens escolta i que és perfil per acollir-se en aquesta llei de segona oportunitat, que te pots lliurar dels teus deutes, en aquest cas, siguent persona física o empresari, dit d'una manera molt ràpida per si s'incorporen oients o espectadors en aquest moment, com comença aquest concurs? Sí, el primer de tot, la persona ha de tenir clar, que jo crec que aquest tema és crucial, ha de tenir clar que el que és el préstec hipotecari no se podrà exonerar, és a dir, és un crèdit en privilegi, per tant, no exonerable, i és deute públic fins als 10.000 euros que hem comentat. Per tant, tot l'altre, que vendria a ser un crèdit ordinari, un endeutament ordinari, sí que el podem dur en aquest procediment. El procediment té
bàsicament 3 vies per arribar a l'exoneració. És quan no tens res, quan tu no tens patrimoni, el que te declares és amb una quiebra, perquè és així, i dius no tenc res i per tant sol·licit el concurs, i aquest concurs va ràpid, se va per la via ràpida de tramitació, concurso sin nada, és a dir, sin massa, però per altra banda tenim persones que sí que tenen la vivenda habitual o tenen altre tipus de patrimoni. Aquests procediments són molt més complexos, se dilaten més en el temps, mos nombren un administrador concursal que mos supervisi la nostra actuació i dura més en el temps, com he comentat. Tot s'inicia amb una sol·licitud voluntària de la persona, en el jutjat de lo mercantil, en aquest cas, és un concurs voluntari de creditors, i tu planteges amb un munter de paperassa que no us podeu fer ni una idea, per tant, aquí hi ha una labor prèvia de recerca i de preparació molt important, se junta tota aquesta documentació i presenta la sol·licitud. I aquesta sol·licitud se dictarà un auto del jutjat de lo mercantil, tramitaràs procediment en funció de si tens res o no tens res, i a partir d'aquí hem de complir els requisits que ens vagi demanant el jutjat, que a vegades són bastants. I amb què te quedes després quan te donen 1.000 euros perquè puguis menjar o qualque cosa així? En quina situació te quedes quan t'acaba tot? Sí, quan acaba tot, insisteix que lo de concursos sin massa o con massa, perquè les persones que no tenen massa, vull dir béns immobles, no? Perquè els béns mobles, cotxes, motos, tot això se té bastant al marge, els que no tenen res quasi ni ho noten. Pràcticament el procediment va tan ràpid, no els hi nombren administrador concursal i en qüestió de 6-7 mesos ja tenim un auto d'exoneració de deute. Els que sí que tenen coses, clar, aquí se sotmeten el vistiplau d'un administrador concursal i estem més en el temps. El resultat final, que és un auto d'exoneració que conclueix el concurs i diu t'exoneram tot, això implica que la persona, aquests creditors que te vinguin a reclamar, tu li mostraràs aquest auto testimoniat i diràs, ja no tens crèdit, s'ha extingit el crèdit dels creditors. Hi ha una extinció. I, per tant, també, pel perfil que ens arriba de persones que a vegades estan en registres de morosos, desgraciadament, doncs també hi ha un mandat en aquests registres de solvència patrimonial perquè s'eliminin les dades de la persona. El que se fa és netejar la persona, netejar l'imatge de la persona per tal que pugui tornar a començar. I a més, una altra cosa que també me sembla mal de creure, que el procediment no és llarg, perquè dins tot el que suposa 6-7 mesos no és cap eternitat. Xerram de l'administració que a vegades jo pensava que diries anys, no? En certa manera, 6 mesos tampoc és tant de temps, no? Per un procés així. És curt. Els concursos sense massa activa, són aquests que he comentat de mesos, és poc temps. Els que sí que tenen massa poden durar anys. Però, per una altra banda, aquí sí que és cert que a Palma, perquè tot això se tramita en el mercantil i, per tant, la competència la tenim en el mercantil de Palma, que són 4 jutjats, s'ha habilitat inclús un jutjat aquí a Palma, només per dur aquests temes. Realment, està funcionant molt bé, els jutges estan molt compromesos amb això, tenen un cos de funcionaris que està treballant molt bé, cosa que altres puestos, perquè nosaltres fem feina a tota Espanya i no és així. És a dir, que realment aquí tenim una situació bona, no? Per tant, aquestes persones que diguin, escolta, ja me veig que no puc, és a dir, sin solvència definida per la llei concursal, no poder complir regularmente tus obligaciones, quan se vegin ja així, que cerquin alternatives perquè aquesta alternativa pot ser la solució. Però on comencen? On van? Ja per acabar. Sí, doncs han d'anar a un professional que se dediquen a això, recomanable que sigui concursalista, ho dic perquè ara hi ha plataformes, formats, repara tu deuda, soluciona tu deuda i coses d'aquestes, que a vegades fan coses que no haurien de fer, que vagin a concursalistes, perquè al final és un procediment concursal. Concursalista te refereixes a un misser especialitzat en fiscal? En concursal, en dret mercantil, concursal. Nosaltres a Futur Legal som concursalistes, administradors concursals i també advocats concursalistes, i per tant és un tema ultra especialitzat de la llei concursal i per tant que se posin en bones mans perquè és un tema delicat. I tant que sí, per això ho has explicat també. Cristina Borrallo és directora de Futur Legal. Segur que ha ajudat a moltes persones avui, aquesta informació. Molt curiós i molt interessant. Poc coneguda, però que és que directament te pot salvar la vida, no? En una situació complicada i difícil. Cristina, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Bon dia, bona setmana.